lo que amaba sobre todo en su edificio materno, lo que despertaba su alma y le hacía abrir sus débiles alas, replegadas míseramente en su caverna, lo que a veces le hacía feliz eran las campanas. Las quería, las acariciaba, las hablaba, las comprendía, desde el carrillón de la aguja del crucero hasta la gran campana del pórtico, a todas las quería con gran ternura. El campanario del crucero, las dos torres, eran para él como tres enormes jaulas, cuyos pájaros, criados por él, solo por él cantaban. Sin embargo, eran las que le habían vuelto sordo. Pero las madres quieren con frecuencia más a aquel hijo que más les hace sufrir. También es cierto que su voz era la única que él podía oír y en este aspecto la gran campana era su predilecta. En primer lloc, pues presente a Francesc Llop i a Luz Martín, començant per la vostra esquerra, que justament ahir també varen presentar la reedició d'un llibre, és a dir, la reedició vol dir algo que ja està fet, ho revisem i ho tornem a presentar, d'un llibre que va publicar l'Ajuntament de València en 2007 i que parla d'una forma molt, molt tranquil·la de què està passant en València, en les campanes i els campaners. No? Així que doné la paraula per a que presenten l'obra, primerament, als autors, i a partir d'ahir pues, generem un xicot de debat. Gràcies. Recordo una entrevista que li van fer al famós campaner del Pilar de Zaragoza, el tio Simeón Millán, que deia que els campaners no saben expressar-se i que ho fem a través de les campanes. Aquesta és un poc la nostra realitat, és a dir, nosaltres escrivim, però no sabem contar-ho. No sabem contar-ho perquè és un món d'emocions. Jo estos dies pensava, ja fa 50 anys vas descobrir les campanes, fa 50 anys, era un dia de febrer del 68, i em va xocar tant que em va obligar a repensar el món i per tant vas fer antropologia. Ja segur que l'antropologia és repensar allò que no comprens. L'antropologia me deu les campanes i les campanes a l'antropologia, no? Però va ser a través de les campanes que vas descobrir que l'altre està ahí, que està propet i que cal entendre-lo i que moltes vegades no sap expressar-se a través de paraules sinó a través de les accions, no? És de veres que fa 50 anys el món de les campanes estava per a desaparèixer, quedava dies, poc de temps després se van electrificar la pràctica totalitat dels campanars de la ciutat perquè era la modernitat i qui pensava que anava a passar això, no? que en aquest moment jo sóc el més major des que està tocant, no? i que n'hi ha molta gent jove i n'hi ha molta gent en molta més passió que aquells últims campaners que jo vaig conèixer, perquè aquells era ja un món decrèpit, era el final d'un món, un món sense il·lusió. Mentre que ara som apassionats de les campanes, apassionats controlats, però apassionats. Este proyecto empieza, bueno, las fotografías y el libro de las fotografías que hemos publicado Francesc y yo comienza cuando yo voy un día, visito el campanario con un amigo fotógrafo y la verdad es que me sobrecoge completamente y no doy crédito a lo que estoy viendo porque yo era completamente ignorante respecto del tema campanero, no sabía que había ni siquiera una asociación que se dedicaba a los toques manuales y la verdad es que me impresionó tanto que yo, que entonces vivía en Londres, me apunté a tocar, bueno, me apunté a la asociación e intentaba coordinar los días de toque con mis viajes a Valencia, de Londres, porque claro, como probablemente no sabréis, pero aquí en España normalmente solo se tocan las campanas los días que hay un toque de campana, o sea, que la campana está anunciando que va a haber un evento, que va a haber una festividad o lo que sea. Entonces, claro, para mí era tan emocionante que yo recuerdo ir en el avión y volver a Londres y escuchar el sonido de la campana y pensar, ¿cuándo voy a volver y voy a poder tocar otra vez? ¿No? Y así lo hacía, de hecho, fue mi primer toque, fue en una Virgen, ¿no? Los días de la festividad de la Virgen, y luego volví para el Corpus. Entonces, me sorprendió también que no había un material gráfico, digamos, había mucho material gráfico, pero más desde el punto de vista del reportaje que desde el punto de vista de algo más creativo, más artístico, un poco más plástico.
y pensé que sería una buena oportunidad poder hacer este proyecto y ahí me embarqué, lo presenté y al final pues el ayuntamiento lo cogió como un proyecto muy interesante. Contacté con Francesc, que bueno, le admiro absolutamente y estoy convencida de que hoy en día el mundo de las campanas, los toques manuales, no sería lo que es si él no hubiera hecho el trabajo inmenso que ha hecho. Entonces, pues le propuse que él, que sabe mucho de este tema, escribiera los textos y yo acompañara con mis imágenes sus palabras. Y así lo hicimos. Visitamos muchísimos sitios, me explicó, me enseñó cuáles eran los sitios importantes y bueno, y de ahí Campanas Vivas. Y ahora, como era bien necesario, yo creía muy importante que por el tema de difusión este libro se editara en inglés y en valenciano. Y así fue. Se lo propuse al alcalde, le pareció una buena idea y aquí está el libro. La revista Sao és interessant perquè mostra com es pot parlar d'un mateix tema des de diverses perspectives, no? Des del punt de vista dels que interpreten els tocs, des del punt de vista de com les campanes marquen el ritme i en el meu cas concret en concret anava un article molt breu dedicat a aquells que fan les campanes, no? Els que fan que treballen el treball previ per a construir les campanes, per a construir el sistema de tocs calen les campanes i calen uns artesans, ara ja no existeixen en el territori valencià, que es dedicaren a la dificultosa feina de fondre campanes. Un article el que he escrit és molt breu, però mostra un poquet com era aquest treball, especialment a l'etapa itinerant. La meva tesi doctoral va sobre els fonedors industrials, és l'últim segle de fossa de campanes a la Comunitat Valenciana, però aquesta volta, per indicacions també de Pau, va ser un article breu dedicat al tema dels campaners itinerants, no? Uns artesans que tenien un treball molt, molt complicat. Treballaven, l'article ho conté molt breument, però ells treballaven a l'aire lliure. Ells viatjaven moltíssim, viatjaven tant i el viatge es veu que era una, diguem que era una càrrega tan penosa per a ells que un dels últims campaners que itinerants que va haver al territori valencià va prohibir al seu fill que es dedicara a fondre campanes. Es dedicar i canviar un ofici pesat per un altre que nosaltres també considerem molt pesat, no? Com és dedicar-se a l'horta. En el meu cas en concret he escrit sobre aquests fonedors molt breument perquè estem parlant de quasi sis segles de fossa de campanes al territori valencià. Són molts segles i també hi ha molta informació que s'ha perdut al respecte. Lamentablement, s'ha hagut molta destrucció de campanes els últims dos segles, desamortització de Mendizábal, la Guerra Civil, etc. I també les campanes es refonen. Quan es refon una campana no s'acostuma a copiar les dades que hi havia a l'anterior i també no tots els campaners deixaven constància del treball que feien. Per tant, el meu camp d'estudi dins de l'associació s'ha centrat més en el tema dels fonedors de campanes, especialment ara els fonedors industrials, perquè és el tema de la meva tesi. El per què de l'inici de l'estudi a l'Horta. Mireu, en l'Horta Sud tenim la sort de ser una comarca molt activa a nivell de campanes. Tenim la colla de campanes de Massanassa des de ja fa molt de temps. A més tenim el Museu Comarcal de l'Horta Sud, un museu etnològic que en els últims anys també està treballant molt per l'àmbit de les campanes. El que passa és que mai ningú havia fet un estudi juntant totes aquestes experiències que s'estaven fent d'una manera més o menys independent, encara que coordinant-se, i aleshores pensava que feia falta això, un estudi que juntara totes aquestes experiències i que n'investigara d'altres, no? Un estudi que reconstruïra eixe passat campaner de l'Horta Sud, de la comarca, i que l'investigara per a portar-lo cap al futur, no? Sempre des del primer moment de la publicació del llibre
he dit que el llibre no m'agradaria que es quedara ahí, que es quedara en el paper, sinó que del paper passe a l'acció, no? per dir-ho així, que tot allò que s'ha investigat puga posar-se en ús i que aquest paisatge sonor que en els anys 60, els anys 70 va començar a perdre's a la comarca de l'Horta Sud puga ser recuperat, i així està siguent des de ja fa anys gràcies a colles de campaners com la de Massanassa, i així està passant també en aquests anys. Per exemple, ara mateix estan en procés de formació dos colles de campaners, una a Quart de Poblet i més recentment una altra a Picanya, que ens mostren ixe moviment de la comarca per les campanes del que parlava abans. I bé, l'estudi ha consistit en això, com dic, ha consistit en recollir totes aquestes experiències, en unificar-les i en investigar-ne d'altres, investigar tots aquells pobles que pel moment encara no s'havien treballat, i tot això és el que s'exposa en aquest llibre. Ja dic, perquè no se quede en el paper, sinó perquè aquest llibre pugui servir de revulsiu per a recuperar el paisatge de sonor de la nostra comarca, ¿no? El movimiento del bordón se aceleraba, y a medida que alcanzaba un ángulo más abierto, el ojo de Quasimodo se abría también cada vez más, fosforescente y llameante. Empezaba por fin el gran repiqueteo y toda la torre se ponía a temblar, con sus andamiajes, plomos, sillares, rugiendo toda la vez desde la base de los cimientos hasta los adornos de las cresterías.